Soc Viviana Segura, la directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i els hi vull donar la benvinguda en aquesta jornada de, que porta per títol Oportunitats de la mediació familiar en l'execució de sentències. Bé, crec que a tots els que han vingut aquesta tarda no cal que els hi expliqui, eh, perquè tenim uns ponents fantàstics, eh, les bondats de la mediació. Uh, és evident que qualsevol conflicte sigui en l'àmbit que sigui és molt millor resoldre a través de la, de la mediació que anar a la via jurisdiccional. Eh, bé, la, avui no es tracta de parlar de les bondats de la mediació, sinó en concret com aplicar la mediació o com es pot fer, com es pot mediar en l'àmbit familiar, en, l'àmbit dels problemes familiars i en concret en l'àmbit de l'execució penal. En aquesta taula rodona d'aquesta tarda eh, <coughs> tenim tres fantàstics ponents. Eh, Francesc Xavier Pereda Gámez, magistrat de l'Audiència Provincial de Barcelona, de la secció 18, president d'aquesta secció. Ah, <coughs> eh, el senyor Pereda porta moltíssims anys en l'àmbit de l'administració de justícia com a jutge i magistrat i per tant eh, domina perfectament la matèria no des del punt de vista del mediador però sí des del punt de vista del magistrat que veu claríssim que hi ha moltes coses que resol el jutge i que aquesta resolució mai donarà satisfacció a cap de les parts perquè potser hauria estat molt millor anar amb una mediació i que amb dues parts eh, arribessin a un acord i no quedés la relació tan tocada com pot quedar després d'un procediment judicial. Tenim també la Carme Varela, Álvarez, advocada especialista en dret de família, que també els hi donarà el punt de vista de la mediació des de la part del lletrat, de com actuar mediant com a lletrat o com a mediador. I per últim tenim també el senyor Antoni Vidal Teixidor, advocat i mediador, que també eh, els hi farà explicació o faran en col·loqui entre tots tres eh, sobre la mediació en l'àmbit de l'execució eh, eh perdó, familiar. Jo eh, els hi prego que em permetin seure baix perquè m'agrada veure els powerpoints i les cares dels ponents però sí que els vull donar la benvinguda i que aquesta jornada sigui profitosa per tothom.